Tots, jo sóc la Loli, sóc arqueòloga i estaré amb vosaltres en aquesta visita multitudinària, pel que veig. Val? És la primera vegada que des de la Imaginada se proposa una visita arqueològica i han tingut molta gràcia perquè han triat una visita a coses que no existeixen o de les que queda molt, molt poquet. Jo suposo que la majoria de vosaltres sou de Tarragona, no? O de voltants, o que ja coneixeu una miqueta la ciutat. Bueno, lo digo porque es una visita diferente a las visitas que habitualmente hacen de registro arqueológico a Tarragona. Que yo soy la Loli, soy arqueóloga, cualquier duda, cualquier pregunta que vulgueu hacer, pues estem en familia, una familia muy nombrosa. Som un grupo muy gran, no esperaban tanta afluencia de ayer, entonces si no sentiu alguna cosa, no dieu, ¿d'acord? En principio la visita es en catalán, ¿ve? Sí, si algú té algun problema, pues m'ho diu i parlem també, fem una miqueta de barrella. Us sembla bé? No us diguin el contrari, pues la fem en català. ¿Vale? Sí, sí. Molt bé, us conto una mica la ruta. Comencem aquí al Camp de Mar, és una visita circular, la idea és tornar al Camp de Mar, és una visita d'una hora i mitja. Començarem aquí al Camp de Mar amb dos o tres parades, ja veurem com està de gent, en funció de l'aglomeració de gent que n'hi hagi, pues fent més o fent menys. Sortim d'aquí, baixem per la via de l'Imperi, creuant la Rambla Vella, anirem cap a la Rambla Nova, a l'alçada del Woman's Secret, a partir d'ahí continuem per la Rambla Nova, tornem pel carrer Comte de Rius cap a la Rambla Vella, plaça de la Font, i des d'ahí pel carrer Salines tornem a sortir per aquí i acabem aquí, al Camp de Mar. D'acord? Esteu d'acord? Sí? Vale. Molt bé. Jo no miraré qui està i qui no està. Si algú en algun moment vol marxar perquè se li fa tard, doncs us ho perdeu. Comencem? Pues ala, al grup. Vinga. Que sembla que aquí... Sí. Primera parada. Vale, jo porto un làser, com la guerra de les galàxies, això és una llum verda, i jo amb això mireu, us senyalo i tothom veu, ¿verdad? Sí? Això va perfecte. Molt bé, mireu, aquesta visita es diu Tarragona desapareguda. No tant perquè n'hi hagi coses que han desaparegut, sinó perquè a vegades s'han conservat molt poquet, o també perquè nosaltres no tenim cap consciència que existeixen, i això fa que les coses, quan no sabem què estem, és quan pensem que no existeixen. És el cas d'aquest aqueducte que esteu veient aquí. Veieu? Aquestes restes arqueològiques són les restes d'un aqueducte del Gaia. Tenim una persona que ve des del pont d'Armentera, aquest aqueducte neix al pont d'Armentera, i des d'allí va resseguint curves de nivell fins a arribar a la ciutat de Tàrraco. És una estructura del segle I després de Crist. Me sentiu més o menys tot, ¿verdad? Molt bé. Aquesta estructura està trencada. La cota de circulació de l'aqueducte en època romana era aquí. Això és la roca, en nivell natural, i quan fam el Camp de Mar, aquest pas tan xulo, no actualment que se l'imaginava, doncs trenquen
la estructura, si no estaba ya trencada o parcialmente trencada, y vais a lo que sería la cota de circulación. Vosaltres actualmente esteu trepitjant por un nivel d'ús que viene en arqueología, que no es el que ni había en época romana. Pero abans de que destrueixen el acueducte, en el segle XX, al principi del segle XX, doncs ja se lo havien carregat una mica parcialment quan fan aquesta estructura que veiem aquí dalt. Veieu això? Això són baluarts, una línia de baluarts, el que nosaltres anomenem falsa braga. No estic dient castellano, si tothom ho diu així, eh? És la falsa braga, que és una estructura murària que el que està fent és reforçar la muralla romana. Aquesta estructura és del segle XVII. I el que fa és reforçar la muralla, veieu que va en dia per ahí, per darrere, veieu aquí aquest línia, amb això no m'arriba, eh? Però aquí darrere el que teniu seria la muralla romana, que és del segle, aquest tram és del segle II abans de Crist, i el que seria la línia de baluarts, aquesta falsa braga que la reforça. Què passa? Que quan fan aquesta construcció se troben elements anteriors, entre ells aquest aqueducte, que ve del riu Gaià. Probablement tots vosaltres esteu pensant en l'aqueducte de les Ferreres, en el Pont del Diablo, que és un aqueducte que va sobre arcades, és un canal. Aquest aqueducte no necessita tindre arcades perquè no ha de salvar un clot, com fa l'aqueducte de les Ferreres, que està un barranc. Clar, per poder solventar aquest barranc, ha d'aixecar-se. I per això li construeixen un pont, unes arcades. L'aqueducte és el canal d'aigua, només el canal d'aigua. On tenim aquí el canal d'aigua? Mireu aquí. Este és el canal, veieu? Una paret, la solera i l'altra paret. Ens falta tota la continuació i ens falta també el cobriment, la volta que cobriria l'aqueducte. Com veieu aquí, n'hi ha una part que està col·lapsada. Quan tenim constància de l'existència d'aquest aqueducte? Doncs al principi del segle XX. Què passa després? Doncs que aquí tenia... Algú teniu gos? No? No passegeu el gos aquí al Camp de Mar? Sí? Això apareix... Sí, doncs això torna a aparèixer doncs l'any 2021, quan els jardiners de l'aquí van podar una heura brutal que creixia aquí. Clar, els que tenim gos, que pensaven per aquí, doncs sempre havien vist aquest matojo d'heura. Hasta que un dia van dir, ostres, què és això? L'aqueducte que deia el Sánchez Real, perquè aquest aqueducte està publicat a la Hemeroteca a començaments del segle. Sí, als anys 40, als anys 50, està publicat al Diari de Tarragona. Però, clar, la gent, si no cuidem les coses, doncs les coses s'amaguen. No es perden, s'amaguen. Van donar avís a l'Ajuntament, a Cultura, al Museu d'Història, i a partir d'aquest moment van decidir no deixar que l'heura tornés a créixer. Per això actualment estem veient aquest tram. Important, no està senyalitzat. Cap de les restes arqueològiques que tenim aquí al Camp de Mar està senyalitzada. I aquesta és la primera. Juntament amb el Pont de les Ferreres és un UNESCO, és un patrimoni UNESCO. Així que és treball de tots cuidar-lo perquè es conservi. Anem a veure una altra resta arqueològica que tenim aquí al Camp de Mar? Doncs ara anem cap allà. Vinga! Ja comença a ser, no? Sí, sí, molt bé. Perdona, d'on és que anem a veure? El Pont d'Armentrés. Aquest entra a donar aigua a lo que seria el forro provincial que lo tenim ara. Sí? No? Sí? Aquesta estructura que tenim aquí, que per respecte a la gent que està treballant aquí no accedirem, però que qualsevol altre dia vosaltres veniu i accediu, és un mausoleu, és a dir, és un monument funerari. No és d'aquí, no està en aquesta zona. El jaciment del que ve és la zona de l'avinguda Pau Casals amb Rovira i Virgili. Sabeu que al costat de la Casa de la Punxa hi ha un edifici que és del Banc Santander, que abans era del Banc Santander, ara m'assembla que tenim un algo de odontologia o tal, o algo així, d'aquest edifici de cristal. Bueno, doncs aquest edifici de cristal, abans de construir-se, es va excavar el solar, es va excavar, es va fer el que es va poder, perquè això és de l'any 84-85, i era una època en què l'arqueologia no estava tan controlada com actualment, i les restes que van sortir van ser restes funeràries. Nosaltres estem fora muralla. Les necròpolis en època romana sempre estan fora muralla, d'acord? Les ciutats dels morts, i dins de la muralla la ciutat dels vius. Bueno, doncs aquest monument es va semblar suficientment important com per no carregar. És a dir, la resta de les estructures se lo van carregar i això les va gustar molt i van dir, bueno, mira, això lo trasplantem. On lo posem? Doncs mira, el Camp de Mar, que quedarà molt xulo. I actualment aquí està, al mig, a la seva sort.
sense cap senyalització, sense cap cura per part de ningú, sense neteja, sense manteniment. Però aquí està. Això sí que forma part d'una Tarragona desapareguda, perquè evidentment han tret el que les semblava més xulo, lo han posat aquí, però la resta ja no està. Val? O sigui, que fixeu-vos, quan parlem d'elements arqueològics desapareguts, n'hi ha de moltes maneres. I el que farem en aquesta visita, que és multiepoca, hem començat per lo romà, però veurem moltes coses d'arqueologia de diverses èpoques, pues, bueno, a vegades les desaparicions són exprofeso i a vegades són pues, per la dinàmica de la ciutat, perquè també la ciutat creix. Vull que us imagineu Tarragona com una matrusca russa, sabeu aquestes nines? Vale, ara estem a l'última nina, la del 2023, però per arribar a aquesta nina n'hi ha moltes anteriors, moltes que venen des del segle III, abans de Crist, d'acord? Bueno, pues un dia que això esteu més buit, passeu i mireu i veureu els espais per els enterraments. Digue'm. En què any lo canvieu, no? El 84-85 se fa la intervenció i no te creguis que n'hi ha molta documentació d'això, eh? Sabeu, una notícia molt, molt petita que tenim a la topografia urbana de Tarragona, ahí recullen aquesta notícia i, bueno, pues sabem que està aquí. Ho van posar així. Ah, sí, ben posat, està ben plantat. Però igual com estaven allà? No, igual com estava allà no, perquè allí formava part d'un conjunt funerari, amb altres elements funeraris. És un mausoleu, és a dir, és un enterrament familiar i és un monument. Monument, exacte, és una estructura monumental d'una família. Les restes humanes, el que se recupera estarà al Museu Arqueològic. Aquí només està això, falta tota la coberta i falten, evidentment, més enterraments. Digue'm. Perdona, però a més està tret de context, no? Vull dir que està exacte, aquí, com podria exacte, estar allà, com podria... Exacte. És com exacte. Un absurd. Bueno, és un absurd i no, perquè és, nos ho carreguem, ja, és això res. O lo deixem aquí. Bueno, pues lo tenim aquí, así que le podem donar un aplaudiment, ¿no? Porque a sobre ja, ja, ja. No. Hem de tomar-nos esta visita de manera simpàtica, perquè si no patirem molt, eh? Vale, eso es molt importante. Yo me he parat aquí porque he visto sombra, pero pensaba que portaban el gel. Molt bé, hem sortit del Camp de Mar, farem unes paradetes per aquí, per la via de l'Imperi, i mireu al darrere. Sempre hem de mirar cap al darrere, no cap avant, no només cap endavant. Mireu, aquí lo que teniu és la muralla i la muralla romana, que la tindríem aquí, no? El que nosaltres pensem que és la muralla romana, només és romana la part de baix. És a dir, aquests blocs que anomenem ciclopis, el que és l'encaixament. La resta del parament ja són refaccions de segles diferents. Normalment nosaltres, quan fem visites guiades, turistes, sempre diem muralla romana. Fem això per no trencar il·lusions, perquè la gent ve a Tarragona amb ganes de veure només coses romanes. I això està molt bé, però també està molt malament, perquè tenim molt de patrimoni, tenim moltes èpoques, i clar, quedar-nos només en una època pues, també anul·la tota la resta. Aquesta és una ciutat viva, aquestes muralles comencen a caure al segle, a començaments del segle XX. La muralla romana sabem que arribava fins al port, fins a la zona de mar. Lo sabem no perquè hagi arribat sencera, sinó perquè veieu els baluars, això des d'aquí se veu molt bé, tota la línia de baluars que estan reforçant la muralla van arribant també cap al port. I això és important, perquè la muralla sí que no es conserva, la romana, en tota la seva longitud. Però nosaltres sabem que existe, sabem que no està del tot desapareguda, perquè en realitat són els baluartes que ens donen la pista de per on va la muralla romana. Què passa amb els baluartes? Pues que aquí aquest lo veiem molt bé, perquè forma part del passeig arqueològic, que és la ruta habitual de visites guiades a Tarragona. Però què passa amb els baluartes que no formen part? Com per exemple el baluart de Saavedra? Pues que ningú sap res i que no el veiem. Per veure el baluart de Saavedra hem d'anar en aquesta direcció cap al pàrquing, perquè ja veieu que aquí s'ha convertit en un parc públic. També, després, quan anirem baixant cap allà, en aquesta entrada del pàrquing tornareu a veure el pàrquing. Però aquest baluart pues, normalment no es veu. Aquest passeig, Via de l'Imperi, és de començaments del segle XX. Forma part de l'Eixample de Tarragona. L'Eixample de Tarragona és un moment arquitectònic, un moment urbano dins de la ciutat, que consiste en donar-nos la Tarragona que nosaltres coneixem actualment, aquesta Tarragona urbana que s'estén fins al port. Des d'època romana a l'edat mitjana, al Renaixement, la ciutat de Tarragona està ubicada en el que anomenem el casc històric de la ciutat, la part alta de la ciutat, d'acord? I és a començament del segle XX, finals del XIX, segle XX, quan això canvia, i segur inventat de segles pel mig. És a començament del segle XX quan això canvia, això es diu l'Eixample,
i consiste en enderrocar muralles i començar a urbanitzar tota Tarragona. No només urbanitzar-ho, parlar de cases, cases millor, millor disposades, en illes més ben situades, sinó també crear avingudes com aquesta que tenim aquí, Via de l'Imperi Romà. Via de l'Imperi Romà que se va a guarnir, se va a adornar amb elements que van sortint quan fan les obres de l'Eixample. Clar, perquè com Tarragona en època romana era ciutat a lo grande, tot això havia quedat amagat per camps de cultiu, per diferents, havia quedat enterrat. Quan se comencen a fer aquestes obres de l'Eixample, comencen a aparèixer restes arqueològiques. I què fem? Pues lo mateix que van fer el 85 i el 84, amb les restes que hem vist aquí, los trasplantan. I veieu aquí aquestes columnes que tenim aquí al davant. El basament ve del carrer Adrià. Ubiqueu el carrer Adrià? A la Rambla, prop de la Rambla. Però els tambors de columna venen del carrer Soler, que és la zona del foro de la colònia i del teatre. Ja us podeu imaginar, és una zona supercolumnada. És que van tan sobrats el Tarragona, com les obres de Sena, les obres de l'Eixample, troben tantes coses que el que no es ven, el que no es va al mercat negre i se trafica amb restes arqueològiques, estàtues, etcètera, doncs s'ha de fer alguna cosa amb aquestes coses. I el que no se lo porta cap a casa seva, que té un tros de portar a la finca, doncs mira, i què fem amb això? Dins del passeig arqueològic trobem molts d'aquests elements que van sortir per la ciutat, ben disposats, ben col·locadets. Altres, com aquests d'aquí, doncs mira, van dir, doncs mira, farem una columna, ala, creant un Frankenstein. El problema que tenim aquí és que unes restes que venen del carrer Adrià i les altres que venen del carrer Soler, el que no tenim, perquè ha desaparegut, perquè se van utilitzar, se van carregar, són els edificis dels quals. I ojo, que el carrer Soler és llarg, i el carrer Adrià tampoc és petit. És a dir, que sabem que venen d'allà, però no sabem de quin solar ni de... A veure, no ho sé, perquè com som molt grans, hem de pensar que són els del darrere. Mireu, ahí teniu el baluart, ho veieu? Perdona. Alguna pregunta, la proyecto es en el ¿se sabe más o menos la longitud que tenía? Unos 50 kilómetros. ¡Wow! Claro, desde el fondo de Armentera fins aquí. Sí. Molt bé, estem tots més o menys. Mireu, aquí a la esquerra teniu el pàrquing Saavedra i ahí podeu veure, a veure si no... Veieu? Este és el baluart, el que es veu del baluart, que no està desaparegut, però clar, com està una mica... Doncs no el veiem. Aquí tenim les columnes i aquí tenim la Torre del Tintoret, que és del segle XIV. Tot aquest pan de muralla és el que nosaltres anomenem muralla trescentista, segle XIV. És a dir, ja no és romana, però sí el que fa és arreglar la romana. No sabem què passa amb la muralla romana. Ha desaparegut, probablement estaria malament, perquè clar, des del segle I, II, abans de Crist que es fa, fins al segle XIV l'han pogut passar moltíssimes coses. El que sí que sabem és que al segle XIV reaprofiten la idea. La idea sí, però hi ha alguns materials probablement, alguns carreus. Carreus són això, aquestes pedres de forma quadrada rectangular, es diuen carreus. Tota la muralla està feta de carreus. Bueno, doncs fan aquest gens de muralla que diuen nosaltres els arqueòlegs. Podríem dir parets perquè era molt més gran. Això, apuntar-lo per quan feu una vista guiada a vosaltres. I clar, una muralla de tindre torre. I aquesta torre del Tintoret, que se diu així, perquè en algun moment aquesta torre ha pertany a un senyor que es deia Tintoret, o que era Tintoret, d'acord? Doncs aquesta torre va anexionada a aquest pan de muralla. Fixeu-vos que també està trencada, faltaria tot el coronament de la torre. Està habitada. Ho dic perquè alguna nit que he passat per aquí amb el gos, hem llum. Sí, que està habitada. Perquè el que tenen els monuments de Tarragona és que estan vius. I la gent que viu està viva. I així també se mantenen, és molt interessant tot això. Però entren per l'altra calle, no? Han d'entrar per l'altra carrer, que després nosaltres també es pujarem per allà. Bueno, doncs aquesta torre del Tintoret no estava soleta, n'hi havia altres torres. Què passa? Que aquestes sí que han desaparegut. Torres medievals, no parlo de les torres romanes, que serien la visita habitual i que estarien dins del passeig arqueològic. Però aquesta zona d'aquí, hacia allà, que no sabem a on, hauria una altra torre com aquesta, com la Torre del Tintoret. Se deia Torre de Veciana, la coneixem per planos que tenim des del segle XV, XVI i XVII. Però clar, els planos estan molt bé, però aquí actualment només veiem aquesta. Doncs n'hi havia fins a tres torres. Torre del Tintoret, que és l'única que s'ha conservat, Torre d'en Veciana, que estaria
cap allà, cap allà. Després, una que està cap allí, que seria la del Fortí Negre, el Baluar, que dintre n'hi hauria una altra torre, que és la torre de l'Escolà. I n'hi ha qui em diu que també hi ha una torre romana, és a dir, que tot està folrant una torre romana. És normal en Tarragona la evolució i la reinterpretació del registre arqueològic. El que ha arribat després ho agafa i lo remodela, lo adequa a la seva època, lo arregla, perquè ja veieu que està en mal estat de conservació. Pues en aquest parament, l'única torre que se'ns conserva és aquesta del Tintoret, que necessita una reforma, també. Fa anys ha fet un tractament, aquí dalt, veieu totes les reserves que tenim dalt, el passeig arqueològic, això és meu, Pues totes aquestes reserves tenen un tractament perquè no creixen. Per què? Perquè la natura i el registre arqueològic funcionen molt malament, és un molt mal matrimoni. I les arrels de l'herba el que fan és trinxar completament el registre arqueològic. Per això nosaltres el primer que fem quan arribem a un jaciment arqueològic és eliminar tota la vegetació. Així que ho sento molt, però no som poc ecologistes nosaltres en arqueologia, perquè clar, hem de prioritzar i cadascú mira per què s'ha sigut. Así que continuem ruta, anem bé? El tros de placa que queda blanca. Ah, molt bé, molt bona vista, mireu. Clar, quan fan la torre del Tintoret al segle XIV, el que estan fent al registre arqueològic romà és utilitzar-ho com a pedrera. Encara queda... Clar, aquí som un patrimoni UNESCO per les restes arqueològiques que tenim. El conjunt que tenim a la capa alta, de temple, fòrum i circ, entre d'altres coses. Què passa? Que com ja no tenen propietari en aquesta època, però no tenen molts diners a Tarragona al segle XIV, perquè a més estan en guerra, és la guerra dels dos Peres, entre Pere de Castilla i Pere d'Aragón, el que farà més utilitzar aquests monuments romans com a pedrera. I desmunten i reaprofiten, pues, mira, ves, per fer un càrrec. Què és això? Pues un pedestal d'estàtua que segurament ve del Foro Flavi, és a dir, que estaria al voltant, originalment, de lo que seria el carrer Major. El carrer Major, en època romana, és una via processional, és molt més ampla que el carrer Major i estava a banda i banda, tenia estàtues de les élites del món romà. Aquestes élites, l'estàtua, anava en un pedestal d'estàtua amb el currículum vitae d'aquesta persona. Si tu vas per la part alta, en molts dels edificis, veràs encastats, igual que has vist aquí, pues molts d'aquests pedestals, alguns sencers, d'acord? Molt bona vista. Però saps què dius? No, no sé què dius, perquè no porto les ulleres de... Però mira, és Montano. Montano, normal, penso que serà un numicià, una de les famílies més importants de Tarragona. Ah, home. Perquè està, aquest perquè està molt documentat, eh? No penses que jo, si me preguntes per un altre, no tinc ni idea. Però normalment els Montanos suelen ser aquesta família. Són gent, una de les grans famílies de Tarragona, i tenen dret a una estàtua en un lugar privilegiat. Home. Per això després, per això se conserven aquests pedestals. N'hi hauria gent important com els Montanos, però no tant, i per això no tindria potser una estàtua. Aquesta perquè la sabia, eh? Si no, si no me agafes malament. No estava preparat això, eh? Anem cap avall. Bé. Aneu bé? Sí? Estem tots, més o menys? Sí? Val. A veure... Sí. Tothom bé? Sí? Vale, vale. Mireu, os senyalo una cosita i ara us explico lo que és. Seguim en el parament de la muralla, ¿vale? La muralla trescentista, ¿vale? Lo que nosaltres anomenem aquí en Tarragona, la muralleta, que tanca per aquí, per lo que després serà la Rambla Vella. Veieu això que us senyalo? Sí, esta paret d'aquí i esta altra paret d'aquí. És un negatiu d'una torre que no està. No està, i com no està, se la coneix popularment com la Volada. La Volada perquè estalla al 1600. Guardava pólvora al seu interior i va caure un llamp i la torre va fer pom. I a partir d'aquell moment en Tarragona ja no se tornarà a posar pólvora prop de la ciutat. Ja se desplacen aquests magatzems de pólvora i se posaran a la zona del Fortí de la Reina. No? Sabeu on és? Perquè ahí si estalla, pues no. Perquè clar, quan aquesta torre fa pom, fa pop com les patates, se carrega, pues no només la torre, sinó el que tenia davant. I davant el que teníem era el convent de Sant Francesc, que ja no està. Ja, ara parlarem de per què no està. La torre no es tornarà a refer mai, ja es queda així. És el que anomenem torre grossa, torre de mira al camp, perquè està mirant al camp, o també popularment la Volada, perquè té una bessona que tothom la coneix, que és la Torre de les Monges. Si nosaltres continuem per la Rambla Vella i arribem fins al casino,
Ahí tenemos una otra torre bien chula, ¿verdad? Es una torre pentagonal. Esa es la torre de las monjas y es la torre de mira al mar, porque está mirando al mar. Se llama también torre de las monjas porque daban donde está el casino, donde está el Hortelusa. Abans estaba el convent de las Clarisas. Las Clarisas son la hermandad femenina del franciscano. Son las menoretes, las monjas y aquests serían el franciscano. ¿D'acord? Aquesta torre sería como aquella. Lo que pasa es que aquella ha tingut molt més sort y aquesta pobreta ha volat. ¿Vale? Ahora cruzarem, bueno, sí, ¿no? Pues tenim que dir que, clar, mentre Augusto està aquí, com aquí signa els documents oficials, això la converte en capital, això no és venta. És veritat que té més importància, però la capital és Roma, perquè els romans per això són molt bé. Bueno, estem aquí, ho hem aconseguit, estem tots, sí? Bé? Miro la perspectiva. Sempre és important tornar, perquè si no anem caminant com els burros, i això no és bo. Sempre veiem una sola cosa i sempre hem de donar una miqueta de volta per veure què deixem enrere, per tindre una millor percepció de la ciutat. Perquè des d'ahir tenim una vista i des d'aquí tenim una. Què m'interessa a mi? Que veieu vosaltres des d'aquí. Ja us esteu imaginant la torre? Sí? Va, doncs ara vull que mireu aquesta paret, que està refeta aquí, però està tallada. Està tallada. Quan fan tota la Rambla Vella, tota aquesta adequació, que aquesta adequació es fa a començaments, a finals del segle XIX, principis del segle XX, se fa un canvi de rasant i ja s'eliminen moltíssimes coses. Què s'elimina en aquesta zona? Doncs s'elimina un tram de muralla, que és aquesta. I aquest tram de muralla té una porta, el portal de Sant Francesc. Per què es diu portal de Sant Francesc? Perquè aquí tenim l'església de Sant Francesc, que és una església barroca. I aquí tindríem el convent de Sant Francesc, que arribaria cap aquí. Tot això, convent de Sant Francesc, s'elimina als anys 70. Algú que sigui de Tarragona i que tinga memòria o que tingui hemeroteca, se'n recordarà del desmuntatge que es va fer aquí per fer l'arxiu històric i per fer el col·le, que no és d'institut, que no és de Tarragona de Pen. I se va encarregar el convent. El que no es va encarregar és el claustre. Si vosaltres un dia entreu a l'arxiu històric, que és gratuït i que és públic i que tothom pot entrar, doncs feu una vista i veureu a l'altre costat el claustre. O si no, agafeu el Google Maps i també podeu veure el claustre, que és molt bon. Però el que és el convent que l'envoltava, su carrera. Per què? Bueno, pues porque aquí estem molt preparats per reconèixer la importància de les restes arqueològiques romanes, però ens costa una mica reconèixer la importància de restes que són més actuals, com per exemple aquest tram de muralla que desapareix i que se comença a fer a finals del segle XV, al segle XVI i se termina al segle XVII i que arribaria fins la Rambla Nova. Què vull dir amb això? Anem a veure si anem bé de... Anem a posar a prova el nostre cervell. Tarragona tenim la muralla romana, tot va molt bé, arriba l'edat mèdia i no podem defender tant de territori, així que fan una... Bueno, tanquen la ciutat per aquesta zona. Per aquesta zona tindríem una muralla del segle XIV que arriba fins a la Torre de les Monges. Sí? No veiem aquesta muralleta perquè ja veieu totes les cases que l'estan reaprofitant. Moltes d'elles sí que tenen aquest parament de la muralla. Però al segle XIV, al XV, funciona, al segle XVI, diuen, mira, anem a fer una miqueta més gran la ciutat. I tota aquesta zona que estava ocupada per convents, Sant Francesc, les Jesuïtes, les Clarisses, doncs tot això estava una mica desprotegit. I diuen, bueno, doncs farem una altra muralla que tiri una miqueta més cap enrere i que els protegeixi també una mica. I és la muralla que anomenem muralla de Sant Joan. La muralla de Sant Joan, quan comença l'Eixample, recordeu que abans us parlava de l'Eixample, aquestes obres urbanes que es fan a començaments del segle, doncs una muralla hem d'imaginar-la com un cinturó que ens apreta. Què passa quan apreta el cinturó? Que lo traiem i respirem, no? Doncs és el que fa Tarragona amb molts de les restes arqueològiques. Apreten i jo, a la merda, fora. Com no tenim llei de patrimoni en aquesta època, les va molt bé, perquè se poden carregar un munt de patrimoni que nosaltres ara no veiem. I que per això la gent de la imaginària, doncs mira, Tarragona ha desaparegut, perquè no està ni se l'explica. I és el que nosaltres no veurem, aquest parament del Renaixement i del Barroc, la porta de Sant Francesc que aniria per aquí, o el baluar de Sant Pau que baixaria per aquí i que se lo carreguen completament a començaments del segle. Tot això és la Tarragona que ha desaparegut. Sí que tenim un patrimoni UNESCO,
que bueno, jo no puc fer, però afortunadament jo puc servir, però tenim moltes restes que no veiem ni veurem més, a no ser que ens agraden els planos, els mapes, els artículos científicos o les guies com aquesta, i entonces sí? Baixem una miqueta pel carrer de Sal? Sí. Bé. No sé quan som més gent, però bueno, està bé. Si arriba més. Sí. Bueno, hem d'anar, no? Per tongades de veu, perquè m'han dit que no sé si... Si algú no sent molt bé... Bueno, és que si mires cap allà... Clar, és que és un follo, no sé, no sé cap on mirar. No, ara estem bé, ara estem bé. Però bé, estem bé aquí? Molt. Fixeu, tot el recorregut que heu fet, no? Me sentiu, si em poso d'esquena, disculpeu, però me sentiu... Mira, nosaltres, vamos a ver si això funciona. Nosaltres venim, veieu? El camp. Exacte. Aquest és el col·le que veiem abans i tota aquesta zona seria l'espai del convent de Sant Francesc. El convent de Sant Francesc, la primera vegada que nos lo representa Anton van Wingaerde, és a partir de 1500 i pico, 1543, d'ahir una pinturita molt xula del convent. L'església en aquest moment no és la que nosaltres veiem actualment a la Rambla Vella. Aquesta església que dibuixa van Wingaerde mira en aquesta direcció. Aquesta església és la que fa pum quan estalla la volada, quan estalla la torre. I clar, l'han de refer. Per això aquest convent, aquesta església, està desapareguda. Fan una nova església, que és la que actualment veiem tots nosaltres a la Rambla Vella i que està mirant en aquesta direcció. El convent també es refà, es fa el claustre, el claustre també se conserva, es refà, i després, a l'època següent, se separa una miqueta a nivell administratiu. En l'època de desamortitzacions, tot això ja no funciona com a edifici eclesiàstic i queda malament. És una història molt divertida, la del convent de Sant Francesc, la de l'església de Sant Francesc, que seria més o menys el que estem veient nosaltres aquí. Més o menys, veieu el puntero láser? Sí. Això seria Sant Francesc. Per què senyalo Sant Francesc? Quan ara estem a la Rambla Nova, vale? I anem a mirar el Woman's Secret. Però abans de mirar el Woman's Secret, sí, ja veu per què. La muralla del segle XVII aniria per aquí. Esta muralla de Sant Joan aniria per aquí. La Rambla Nova també se coneix com a Rambla de Sant Joan. Tot aquest nom, aquesta toponímia ve perquè se suposa que hi ha una ermita que es diu Ermita de Sant Joan de Lledó, que ningú sap on està. Però bueno, diuen que aquest és el nom que motiva aquesta toponímia. Bueno, doncs la muralla aniria per aquí, l'altra muralla, la més moderna, la renaixentista. I també és una muralla que està flanqueada per baluarts. El d'aquí davant de Sant Pau, que no veiem perquè se'l van carregar quan van fer l'eixample. I després tindrien un altre baluart al final de la Rambla, que estaria a la zona del casino, que seria el baluart de les Clarisses. Després tindríem encara dos baluarts més, que tampoc ho veiem, perquè el que tenim aquí, pues, la Casa Sanier i altres cases que tenim aquí a la Rambla Nova. Per tant, és probable, nosaltres quan fem arqueologia, quan fem algun control d'ascensor o d'alguna casa per aquí, anem mirant restes d'aquesta muralla, d'aquest baluar, però ja no trobem ningú. Per què? Perquè quan fan tota aquesta illa de la Rambla, s'ho carreguen tot. És una època en la que no tenim llei de patrimoni. Sí que tenim gent amiga del registre arqueològic i amiga del patrimoni, però el patrimoni a Tarragona, el romà, sí, i el que ve després cuesta una mica. I fem acte de consciència nosaltres també, eh? Que quan parlem de romans fem la ola i quan parlem d'altres èpoques ens costa una mica. I ja veieu que aquesta guia és poc romana i molt més contemporània, moderna, contemporània. Bueno, pues, tot aquest parament de muralla lo hem perdut. Aquí a la Rambla hem perdut moltes coses. Això està en principi també bueno, projectat com si fos una alameda. Tampoc tenim alameda. No sé com es diu alameda en català, si no ho diria. Però bueno. Ara anem cap al Woman's Secret, que està allí. Seguim en aquesta poca central de la Rambla, però farem una parada allà per no veure res. D'acord? Ja, perquè com està Tarragona desapareguda, no podem veure res. Però de tot. I un dels solars mètrics, a part de tots els que tenim per allà, el fora de la colònia, etcètera, que ja la veu que toquen l'edat, en la zona de Porcini, que és una zona, bueno, espectacular de registre arqueològic actualment. Però aquí, al Woman's Secret, Rambla Nova, número 64, també van trobar una leche. Aquí van trobar unes restes arqueològiques constructius molt senzillets, uns murets i una font. Bueno, hasta ahí normal, no era diferent d'altres restes que trobaven altres indres de la ciutat. Però van al·lucinar amb unes escultures que van sortir aquí. Aquí hi havia una panaderia,
el Forn del Cisne, que actualment aquesta fleca està a Mendes Núñez. Sí. Vale, molt. Pues el s'han passat d'aquest senyor, el forner, pues va començar a fer obres aquí, a casa seva, al jardí, i va trobar, pues, bueno, va trobar el que jo no he trobat mai en una intervenció arqueològica, que va ser un munt d'estàtues, però a lo bèstia. Si heu anat al Museu Arqueològic de Tarragona, ni a l'antic, no al Llagra del Port, perquè està la col·lecció una miqueta disgregada, però si heu anat alguna vegada al Museu Arqueològic de Tarragona, a la plaça del Rei, recordeu que quan pujaven a la planta de dalt, que era la que estava més destructa, n'hi havia una zona, al fons, que estava dedicada a un conjunt d'estàtues que eren els que venien d'aquí, del Woman Secret. Havia un cap de Minerva, amb el casco, havia una escultura d'una toracata d'Adriano, un cap de Claudi, un Heraclisco, és a dir, un nen amb el cul en l'aire, no?, que estava trepitjant, escarrifant un cisne. Pues tot aquest conjunt escultòric ve d'aquí, d'aquest forn, d'aquest senyor que feia pollos, que diuen més altres. Val? És el que diuen les bones llengües, el que diuen és que l'excavació arqueològica la va fer Navascues, que era el director del Museu Arqueològic a principis de segle, i va trobar també un munt de coses. I és una col·lecció estatuària espectacular. Només us diré que aquest Heraclisques, jo ho dic així, perdoneu, perquè és que és, per mi és normal. És un nen, és un Hèrcules que està, bueno, que és agafant un bitxer. I aquestes escultures d'aquest Heraclisques, que diem així a nivell científic, només n'hi ha dos al món. Una està a Suïssa, una col·lecció particular, i una altra està aquí a Tarragona, i va sortir d'aquí. Clar, aquesta obra es va fer de segons quines maneres, d'arqueologia de principis de segle, entonces no està molt bé documentada. Es van centrar en l'estatuària, que era lo xulo, que era lo espectacular. Es va datar al segle II, a començaments del segle II, una època que aquí a Tarragona, en la Tarragona romana, era brillant. Una ciutat rica, una ciutat pròspera, gran, ben situada al costat del mar, sense incidències, perfecta. I en èpoques posteriors han continuat fent les investigacions i per l'epigrafia que va donar sí que saben a què corresponen aquestes restes. I es va trobar una inscripció que, nada, molt breve, parlava d'un col·legium fabrum. I també van trobar una llista de noms. Què és un col·legium fabrum? Què té a veure aquesta llista de noms? El col·legium fabrum seria una associació, com una colla castellera, una colla de l'Àliga, de la Biblia, doncs que imagineu una associació, però no tan festiva. Era l'associació de la gent que treballava en la construcció. Perquè en època romana l'associacionisme estava també molt en boga. La gent s'agrupava en funció del seu treball i feia més colles, aquests col·legia que vetllava pels seus drets, sobretot a l'hora de morir. Perquè morir és molt car. Si teniu senyor de vida, o senyor de faso, alguna cosa d'aquesta, ja sabeu el que és. Es cuesta molt, és caríssim. I en època romana també. Així que aquests treballadors de qualsevol ramo el que feien era juntar-se en col·legia i així almenys, pues, a part de fer festivitats, també tindrà solucionat una miqueta què passaria el dia que pues, un monument, un mausoleu com el que hem vist abans, o almenys una tumba. És a dir, no quedar-te així de qualsevol manera, perquè almenys en un món romà, morir-te i ser enterrat era inhumat, era una cosa sagrada. No podies estar de qualsevol manera. Però com era tancat, evidentment necessitaven associació, necessitaven pues un grup que els respaldés, que els donés suport per assumir els costos econòmics d'aquest any. I per això tots els treballadors i gent variada tenen aquestes seus, que serien, bueno, el Woman Secret no, però que estaria ahí dintre. Aquesta seu del Col·legium Fabrum de Tàrraco s'ubicava aquí. Què té d'important el lloc? Bueno, pues que estem, coneixeu una miqueta Tarragona, darrere tenim el Foro de la Colònia, la resta de la plaça Corsini, i cap amunt tenim el Foro Provincial, que és el gran foro que administra tota la província d'Itèria. Ja sabeu que Tàrraco és capital de l'Itèria, que és la província més gran que ha tingut l'imperi romà. No dic perquè estem a Tarragona, és que és així. I tenim un dels foros més grans del món romà. Així que el Col·legium Fabrum ahir estava molt ben situat al mig de la zona administrativa, de la zona política. Els constructors no són gent, com dir-ho, no són poqueta cosa. És un sector econòmic molt important en el món romà. Quan parlo de constructors parlo pues, des de l'arquitecte, al constructor, al promotor, al peón d'obra.
tots són molt importants, perquè a banda de fer edificis, també s'encarreguen d'apagar focs. Clar, no tenien bombers com nosaltres els coneixem ara, sinó que se deien vigili, que no sé en italià, no sé dir-ho, que és la vigili de foc i no és així. Doncs pues tenien aquests vigilis i aquests fàbrics, aquests constructors, aquests peons, són els que en cas d'incendi pues se canviaven de roba i anaven a pues, apagar un incendi. O sigui que són gent molt important. I aquests constructors, aquests fàbrics de Tarragona, pues tenien la seu aquí, i què tenien a la seu? Bueno, pues un espai per dinar, evidentment, per fer festes i fer un àpat entre tots els que estiguessin col·legiats. Per això tenien llistes de persones, membres del col·legi, i això se va trobar aquí dintre. Un fragment d'aquesta llista que es diuen ALBA, en plural, àlbum, no? Un àlbum de cromes, en singular. I tenien estàtues. Una de les estàtues que van trobar aquí és un cap de Minerva, molt xulo. Si no, no sé si està actualment exposada, Lucía, està exposada. És molt bonica, és un cap de Minerva, un cos de Minerva, amb el cas cap enrere. Clar, aquesta Minerva segurament seria la patrona de la seu, s'encomanaven a una divinitat. Com només s'ha trobat aquesta deessa, pues sabem que almenys aquesta sí que s'encomanaven. Tendrien més, però no les van trobar. Per què no les hem trobat? Perquè a lo millor no estaven, o perquè a lo millor se van trobar. Perquè en una època, com és a principis de segle, el que feia molt característica també a Tarragona era l'expoli arqueològic. Penseu que a Tarragona, per exemple, no tenim cap estàtua d'Augusto. L'estàtua d'Augusto de Tarragona, el cap d'Augusto, està al Museu Marès, a Barcelona, robada. Perquè el Museu Marès, com tothom sap, ara algú serà fan del Museu Marès, jo també, però bueno, el Museu Marès, la col·lecció que té és d'expolia, com la Fundació en Marx. Són aquesta gent que a començaments del segle XX pues fan fortuna, no? I les agrada molt l'arqueologia. I era normal tindre una petita col·lecció arqueològica a casa teva. És el cas de Freud, si us agrada la psicologia, pues també era un col·leccionista molt important. I Tarragona era un mercat negre molt interessant per la gent que venia de fora a buscar objectes, a buscar estàtues, a buscar monedes, a buscar mosaics, a buscar de tot. Col·legium Fabrum, aquí. Al 2001-2002 nosaltres vam fer una intervenció aquí al Woman Secret. Ja sabeu que els que sou d'aquí de Tarragona, les que comprem aquí al Woman Secret, sabem que abans n'hi havia una tenda molt petita. I els que no, pues ara ja lo sabem. Actualment la tenda està ampliada. Per fer l'ampliació primer van tindre que fer una intervenció arqueològica. Nosaltres no vam trobar restes romans, vam trobar restes tardanes. Del mostrador del Woman Secret cap enrere, que és on estan actualment els emprovadors, és l'actuació que van fer a començaments del segle XXI. Que sembla estrany estar vida. Però no van tindre la sort de trobar aquestes estàtues ni una esquirla de madre. Però bueno, és així. Mala sort, se lo van portar tot. Molt bé. Seguim caminant. Abans de caminar, ara que estem aquí, com som un grup molt numerós, sí que vull que mireu cap al final de la Rambla. Veieu Alfons Arroyo de Llúria? Molt. Com he dit abans que els arqueòlegs no són molt ecologistes, allí al fons, ja sabeu que a Tarragona no tenim dins de la ciutat un espai verd que podem dir pues una espècie autòctona, un arbre d'aquí, una planta d'aquí, ¿verdad? ¿O me equivoco? No sé, ¿estás equivocada? Yo creo que no. Yo creo que no, ¿verdad? Bueno, pero sí tenim. En un passat, no molt lluny, teníem una zona que s'anomenava el Bosc Negre. I s'anomena el Bosc Negre perquè era una pineda amb pinos exuberants. Jo m'imagino sempre una mica el Bosc de la Montesa. Això ja no està. Però aquest Bosc Negre estaria per la zona del Roger de Llàbia, veniu allí, aniria baixant cap a Baixada de Toro, seria tota aquesta zona. Estem parlant del segle XVII, que comença més del segle XVIII. Després, pues, amb tot l'urbanisme actual, tot això desapareix. Perquè tenim el port, tenim la pedrera, tenim... Però que sàpiga que teníem un bosc exuberant, un bosc que era tan a lo bèstia que l'anomenaven el Bosc Negre. M'agrada molt. És la primera vegada que parlo d'aquest Bosc Negre perquè mai tinc l'oportunitat de dir-ho en la ciutat i ara. I a mi em fa molta gràcia perquè veig Tarragona tan urbana, no? Tan d'asfalt, que em sembla molt xulo. Pues ha desaparegut també. Mira, no, és primícia. Seguim cap allà. Hem baixat per allí. Vale, ara tornem a pujar, ja estem de retirada. Però m'agrada que pareu en aquesta cruïlla de cases, em sembla que estem tots, espera. Sí, estem tots? Sí? Només recopilem. Estem aquí al carrer Comte de Rius, vale? Pugem cap a la plaça de la Font, que serà la nostra següent parada, i aquesta zona
la nostra rambla, de la nostra muralla de Sant Joan aniria per aquest costat, vale? Estaria més o menys per aquí. De tot això no veiem res, perquè evidentment el que estem veient és una ciutat que es comença a construir a finals del 19. Encara està en construcció, però la Tarragona que camineu tots vosaltres, la Tarragona que estem caminant ara, és molt, molt joveneta, és molt moderna. Hem començat a fer-se en aquesta època i per construir-se ha d'enderrocar o reaprofitar o enmascarar elements anteriors. No sabem si algun edifici d'aquest potser té un gens de muralla, d'aquesta muralla del 17. Però clar, a la vista no està. Continuem cap amunt? Teníem aquesta muralla més moderna, que és la muralla de Sant Joan, que és barroca. Sí? Perdona. Estem fent un recopilatori primer. I allí venien de la muralla de Sant Joan, ¿vale? Que no está. Él quiere el láser, ¿eh? Sí, sí. Esto en Amazon. Mira, sí, mío, mira, mírale. Y ahora estén en la Rambla Vella y aquí al davant lo que tendrían sería la muralla. Ah, ya sé.
Núñez, que viva aquí a Méndez Núñez. Correcto. Bueno, hem arribat bé? Estem bé? Ja es conté el ja sabeu que tens que fer, regalo de sí, sí. Què tal esteu, bé? Bueno, aquí ja descansem una mica, ara tenim molt d'espai per a tothom. Estàvem parlant de la muralleta, veieu aquí? Exacte. Este tros d'aquí és la muralleta, la muralla romana, que va paral·lela al sud. Nosaltres estem actualment a la plaça de la Font. Però abans de ser plaça de la Font, ha portat a l'Ajuntament, el Corral, la plaça de Sant Francesc i Cir Romà. En realitat estem al Cir Romà. Cir Romà, que aquí l'Ajuntament, és on estarien les càrceres, en els boxes de sortida dels cavalls, estarien aquí. Ja veieu que les càrceres han desaparegut. I els cavalls sortirien des d'aquí corrent fins allà, en aquesta direcció. En una carrera en direcció solar. Cinco té un sentit còsmic, aquí se representa el moviment perquè representa el cosmos, l'univers. Quan fan la muralleta, pues aprofiten el que seria la façana monumental del circ que dona l'accés al públic. No vull fer-vos una guia de Tarragona, però vamos, només diuen quatre cosetes. Quan fan el circ forma part de les estructures flàries, un conjunt monumental que es fa en època flària, que consta de tres edificis. Temple, on estaria actualment la catedral de Tarragona, el Foro, on estaria la plaça del Foro, on estarà ubicat molt bé, i finalment el Cid. Aquests monuments és glaonat, això és un turó, i el que fan a l'hora de configurar aquests edificis és glaonat. I el Cid que està aquí, el que farà és no només ser un edifici d'espectacle, sinó separar físicament el que és la part administrativa de la província superior, que hem dit que és de les més grosses del món romà, en capital en Tàrraco, separar-la de lo que seria la zona d'habitat de la gent, que és com actualment Tarragona, d'aquí cap allà. El circ arriba de lau a lau, com diu la Rosalia, de la muralla. La muralla romana està allà, la muralla romana està allà, i el circ el que fa és posar-se al mig. Clar, és un obstacle. Entonces ha de estar habilitat per, una, edifici d'espectacles, dos, donar el pas a la gent que la casa se vaya i ha de vindre al temple o al fòrum a treballar. És a dir, que sí, podrien dir que en cap de setmana és un edifici d'espectacles, però en tres setmanes és un carrer. És un carrer més que permet el pas. Abans d'entrar aquí, s'ha assenyalat els portals que hi havia i aquestes entrades. Aquestes entrades responen a arcades del circ, a espais de bòvedes del circ. Ja sabeu, perquè sou de Tarragona i heu vist segurament la maqueta, que almenys en aquest costat totes les cases, les façanes de les cases reaprofiten les voltes del circ, que subjecten la graderia, i totes tenen la mateixa amplada. En espais on no veiem façana, no veiem cases, que igualment han aprofitat aquesta amplada i no han posat res, han creat un espai. Pensem que en època romana la gent que treballava al temple o treballava al foro creuava l'arena del circ. Ja sabeu que el circ està envoltat de graderia i al mig tenim l'arena on es fa la cursa, cursa de carros amb cavalls. Anem bé fins aquí? Ja porto la veta a punt bombo? Encara no? Doncs ara us ho poso, no us preocupeu. Molt bé, doncs este circ romà, clar, quan arriba, quan se construeix, no és un espai buit. Aquí es van fer excavacions a principis dels 90 i va fer el Servei d'Arqueologia, una excavació molt polèmica. Actualment nosaltres tenim una llei de patrimoni, nosaltres depenem de la Generalitat de Catalunya, nosaltres no podem fer res sense un permís d'obra, un permís d'intervenció, una pròrroga, en fi, un munt de paperassa i un munt de normativa que ens afecta. I en Tarragona no es pot fer res a nivell constructiu si no està un arqueòleg. Això, doncs, fem una rasa del gas, fem un solar, fem el que sigui, ha d'haver un arqueòleg. Per què? Perquè és un patrimoni inescrit, perquè té restes arqueològiques que es veuen per tot arreu. Però això no passava igual als anys 80, als anys 90 o als anys 70. Sí que n'hi havia normativa, però no s'hi aplicava. Què passa? Que als anys 80, quan algú passava per alguna zona que estaven fent obres i veia alguna cosa, donava l'avís i potser l'Ajuntament o el Departament de Cultura deia «Pues mira, sí, que vagin arqueòlegs». I a vegades arribaven just per finiquitar, per dir-ho, aquí estava, riu, ja no quedava. És el que va passar a la plaça de la Font. A la plaça de la Font n'hi ha un pàrquing, un pàrquing que té dues plantes. Amb això ja us ho dic, no queda, no queda. Però es va permetir fer una intervenció arqueològica. I què es va descobrir? Bé, doncs es va descobrir el que hi havia abans del circ. I què hi havia abans del circ? Doncs una argilera.
una argilera natural. I d'aquí, d'aquesta argilera, que és una argilera, una zona d'extracció d'argila. Si hi havia una veta d'argila, una veta natural. Clar, nosaltres sabem que la muralla romana de Tarra, pues, una muralla que són dues parets paral·leles i va reblerta de tubots de fang. La pregunta del milió era, d'on ha sortit tant de fang? Quan es van fer aquestes intervencions i van trobar l'argilera, van pensar, pues, probablement d'aquí, perquè està molt propera. No se van anar a buscar-la, tenim aquí espais naturals. Argileres naturals a Tarragona, conec aquesta d'aquí, que ja no està, perquè se l'ha encarregat, i una altra a la zona d'Avinguda Catalunya, on està la universitat, també allí fent moviments de màquines, hem trobat argileres naturals. O sigui, és una cosa natural que està en l'entorn de Tarragona. Ja us podeu imaginar que aquesta argilera baixa. Què més van trobar? Bueno, van trobar que també hi havia una zona de decantació de ceràmica, perquè aquí hi havia una figlina. Què és això? Pues un espai destinat a fer ceràmica en època romana. I aquí van sortir materials importantíssims. La figlina? Bye bye figlina, no queda res. Esto es lo romano, ¿eh? Què més van trobar? Bueno, van trobar la cota de l'arena. L'arena del circo. L'arena no la van trobar. L'arena, us podeu imaginar que seria arena de playa, com les places de Braus, actualment. No penseu en l'arena de la playa de Miral, ¿eh? Que no funciona. Una arena més fina, més de Copacabana, ¿vale? Ese tipo de arenas. Pues eso no lo van trobar. Però sí van trobar la preparació d'aquest arena. I van trobar megàlits. Recordo que quan començava la visita us ensenyava aquests blocs que n'hi ha a la muralla? Pues com aquests, servien de base de preparació d'aquest arena. No queda ni. També se'n van trobar. Pues tot això a la porra. És a dir, totes les restes romanes a la porra. Aquesta és la sort d'aquestes restes. Ja no us digo el que va passar en altres cronologies que van sortir. Per exemple, aquí vam localitzar, no sé exactament on, l'entrada al refugi de la Guerra Civil. Actualment el refugi de la Guerra Civil, una dels espais, se poden visitar des de l'Ajuntament. Sabeu també que recentment, aquí a la plaça Seraso, n'hi ha la casa que es va cremar fa 2 anys, a la paret tenim un cartell que posa entrada a refugi. Tenim accés al refugi. Però el que hi havia aquí, que era monumental, doncs això ja no es diu nada. Perquè si tenen mala sort les restes romanes, no us dic el que és una resta del segle XX, no us dic el que és Guerra Civil. En Guerra Civil ens toca barallar-nos amb molta gent perquè es conserven les restes arqueològiques. I què més se va encarregar? Doncs algo molt emblemàtic de Tarragona, que és la Font. Com se diu aquesta plaça? Plaça de la Font. És un nom molt actual, és un nom que comença al segle XIV. Aquí n'hi havia un manantial, n'hi havia una surgència d'aigua que està localitzada més o menys a l'alçada del número 43. És a dir, els pollos que ha vingut aquest matí de la playa ha vingut per aquí, però on estava el número 43. Pues allà, quan aneu a comprar un pollastre, en aquesta zona de la plaça, semblant davant d'ell, estaria localitzat aquest pou. Era un pou en època medieval i al segle XVII, final del XVII, se converteix en una font. Bueno, pues això se va trobar també, la merda, ara tenim aquest altre font, o sigui que tot això, clar, això avui dia no passaria. Avui dia el pàrquing no s'ha desfet, però clar, estem parlant, no tant, no tant. Sí, tot això és pel pàrquing. Tot aquesta... Tot aquesta, només he parlat d'aquest pàrquing, que tenim més pàrquings en Tarragona. Sí, sí. Però no vull donar-vos la tarda. No, o el parc central, no? La Rambla. El parc central, fixa't, tothom ens parla, perquè ve d'aquí, parc central, el parc central. Parc centrals tenim ací. Ací tenim a Tarragona, el parc central. Parc central, doncs mala sort, però no tan mala, perquè està trasplantat. Però és que d'aquí no lo veurem mai més. D'acord? Ara us he deixat una miqueta així, no? Allò arreglem una mica, us ensenyo algo bonito. Doncs ara, sortint d'aquesta... Bueno, l'última cosa. Per què s'anomena això corral? Perquè quan termina el món romà i comença l'edat mitjana, això quedarà com un espai per fer fires, per fer mercats i per portar animals per aquests mercats. I això s'anomenarà també corral. Actualment, plaça de la Font, però ja sabeu que la Font original va i va a la Font, eh? Però... Una, només, una pregunta. Lo del corral no era també per un corral de teatre, era només per això? No, és només per això, per les fires. Corral de teatre, jo crec que és més cap al Magro, cap allà. Aquí no em sona, eh? Corral de comèdia, ciutat, no he sentit mai això, però no miraré. No he sentit mai, eh? Corral sempre per fira medieval i perquè manté aquesta zona de portar el ramat aquí. Perquè com ha estat així... No, m'ha sonat per corral de comèdia.
Qué va, qué va. Aquí no tenim... No, però no estaria bé. No, no, per això. I a, pugem per aquí? Al pàrquing, a l'última planta, no hi ha un pou també medieval? La surgència d'aigua, però no el pou. El pou, pou, el local del pou, lo que era pou... Recopilació. Estem a l'Ajuntament. Escales d'arbó. Lo que nos está replicando es la diferencia de cota entre esta terraza donde está Osir, a la terraza mitjana, donde estaría ya el fons. Y al fons lo que veía desde aquí, lo molt bé, es el mur del fons. Y al final de la escala sería el visori, es decir, la plataforma que va per damunt de la gradería del sitio, el visori. En realidad es diu carrer Ferrer, pero bueno, en época romana sería el visorium del sitio. Y fixeu-vos quina distancia tenim. Desde aquí, lo que es Pau, estarían las cárceles, fins aquí. Aquí ja tenim la muralla, recordeu la torre del Tintoret en vista abans, doncs estaria més o menys en aquest alçada. Fixeu-vos tot aquest espai. Això és el que nosaltres anomenem primus cinc. És a dir, el que n'hi ha darrere de les càrceles, l'espai del cinc on se guardaria les cabals abans de la cursa. Aquest és un dels cinc petits que tenim del món. No? És molt, molt xicotet. I clar, tot en arena pues no pot ser. Així que hem de tindre tots els cils. Tenen un espai al darrere, que és un espai per la gent del cil, on s'han de guardar les cabals. Han d'estar preparat tranquil·lament, com tant que els que són, abans d'empezar les curses, perquè el nom del cabal en època romana, però sí, és també el cap de cardinal, no ho sé, són animals de molta, no cal estressar-los, tenen nom, tenen cognom, tenen fans, tenen amatores, com ho diuen, i són, val una pasta. Així que aquests cabals no poden estar, han de tenir un espai tranquil i pensant que aquest espai seria el destinat al primus cinctus. És una hipòtesi, no està ni excavat ni comprovat, però tots els cinctus funcionen igual, casualment aquell espai és relativament gran com per que sigui així. Però això, els actuals del cinctus. Pugem per la fase, anem ja cap a la darrera, i ara ja... Clar, quan estem tots... Reflecteix una mica, però se ve. Esto es un premi per haver vingut, per haver-vos portat superbé. Som un grup molt gran, molt gran, i és una cosa que ens hem adaptat tots. Estem al Visorium del Cid, tot i que sembla un carrer, és el carrer del Ferrer, però en realitat el que està és placant el que seria la cota de circulació de la part superior del Cid. Seria el que nosaltres anomenem Visorium. Aquesta paret que veieu aquí és la paret del Fòrum Romà. El Cid s'adossa al Fòrum Romà. I aquesta paret va ser utilitzada al segle XII com muralla. Per aquí van tancar la ciutat al principi de l'edat mitjana, aquí a Tarragona. No tenien diners per ocupar-se de més territori. Així que tanquen per aquí. Quan les coses es van una miqueta millor al segle XIV, amplien i agafen el Cid, és la muralleta que hem vist abans. I després, quan tenen encara ganes de príncep, doncs arriben a la Rambla de Sant Joan, que jo crec que ha quedat molt gran aquesta visita, no? És el que sigui, eh? I perquè no pensem que tot ha desaparegut, hi ha coses que apareixen i que es conserven i que es fan molt bé, com aquestes escales, veieu, que tenim aquí dins, i que connecten el circ, per aquí, per el Visorium, amb l'interior del fòrum. Tenim dos torres, això en realitat és una torre que va adossada al mur del fòrum. El que passa és que està tot arrenat, tot està adaptat a l'època actual, per això no té la fesomia que tindria en època romana. Com abans us contava, que tot va esglaonat en aquest punt de la ciutat, clar, per salvar aquests desnivells han de fer escales. I les escales estan en punts emblemàtics dels monuments, els eixos. Aquí tenim unes escales. Les altres que no s'han conservat estarien al pretori, Sir. Allí també n'hi hauria unes escales com aquestes que veieu aquí. Lo interessant d'aquesta zona, podeu apropar-vos després, és que estem a cota zero. És a dir, que estem al nivell d'ús d'època romana. Aquells caminaven per aquí, aquí es veu, eh? Aquí està esta rajola, és actual, evidentment, però si us apropeu aquí, veureu la rajola original. La pedra, el mur, i pujaria cap aquí, que seria la planta 1. Tendria dos plantes.
aquest fòrum. I en alguns punts, una planta soterrània. Actualment s'està fent una intervenció en tot aquest conjunt, que són abans estava la maqueta romana de Tàrraco, ara ja no està aquí, doncs s'està fent una intervenció per deixar tot això a la vista, per donar accés a l'interior del monument. I jo, no sé, si tot va bé, potser en un o dos anys, doncs podrem entrar pagant i veure les coses. El que passa que sí que és interessant, que aquesta vegada l'Ajuntament sí que ha pensat, el Museu d'Història sí que han pensat, de la gent normal de Tarragona, i ens han deixat aquest llibre. I entonces, pues, saben on està, pues podem apropar-nos aquí i mirar aquestes escales. ¿Vale? Así que, bueno, ara ja sí que sortirem des d'aquí i... Sí, jo crec que bé, no? Sí, sí. Sí, sí. No? Sí, la banda está en el interior. Sí.